A final del present any, la ciutat d'Inca comptarà amb un nou equipament comunitari que beneficiarà a moltes associacions. Es tracta del nou casal d'entitats ciutadanes que s'ubicarà a un dels pavellons del quarter General Luque. Un edifici de més de 1.000 metres que volem utilitzar com a casal d'entitats ciutadanes, que ve a donar resposta a una demanda social que tenim en el nostre municipi d'entitats que necessiten un espai públic per desenvolupar la seva activitat. Actualment tenim ja altres entitats cíviques ubicades en el quarter General Luque, concretament en el pavelló central. Moltes de les entitats que passaran aquí estan ubicades actualment a les antigues oficines de GESA en el carrer Artà i que doncs, el públic han de deixar perquè teníem un contracte en precari ja fa molt d'anys i la propietat va fer ús de la seva propietat i teníem aquestes entitats que se quedaven fora local i altres que tenim en llista d'espera per demanda de nous locals i habilitam aquest espai on tenim previst que puguem ubicar tota una sèrie d'entitats socials, culturals i dedicades a tot el que és el món associatiu del nostre municipi. El Val Rafael Torres i el regidor d'Urbanisme Felip Jerez han presentat el projecte del nou casal que representarà una inversió de quasi 500.000 euros. El projecte intenta respectar tots els elements catalogats. S'ha tingut també en compte elements que durant aquests 10 anys, Artifets, que ha estat una escola de canters que han tingut aquí, sobretot de treballar en pedra, doncs tots aquells elements que ja queden integrats als edificis se respecten i el que intentem és preservar una part important del nostre patrimoni i també donar una cobertura a una demanda social que tenim en el nostre municipi. Les obres es podrien adjudicar a final de setembre i tindrien un termini d'execució de 3 mesos.